Hola a tots, avui amb Llet Nostra us ensenyarem a preparar un smoothie de xocolata i plàtan molt energètic i fresc per aquests dies d'estiu i a més és super fàcil. Per preparar-lo només necessitareu una de les 3 varietats de Llet Nostra. Nosaltres en aquest cas farem servir la desnatada, uns plàtans, dàtils, cacau, llavors de cànem, de chia, de lli i una mica d'avena. Tot això ens aportarà proteïna, fibra, omega-6, omega-3 i tota l'energia que ens aportaran els carbohidrats. Aquest smoothie és perfecte per prendre tant abans com després d'entrenar. I ja veieu que l'elaboració no pot ser més senzilla, simplement posarem tots els ingredients al vas de la batedora i durant 1-2 minuts batrem. Després podeu afegir uns glaçons per si voleu aconseguir un smoothie més fred. I ja només quedarà servir i gaudir. Que tingueu una feliç setmana.